i de tot Espanya. Platja d'Aro ha acollit aquest diumenge una prova combinada amb carruatges que organitza el Club d'Enganxers de les comarques de Girona i el mateix Ajuntament. Com si es tractés d'un circ romà, els participants amb els seus majestuosos cavalls i carruatges han sortit a l'arena per demostrar les seves habilitats. La prova consistia en manejar el tir de cavall per un recorregut on havia de passar per una sèrie de cons amb el menor temps possible. Aquí hi ha 20 portes i un obstacle. Es tracta de passar les portes el més ràpid possible i l'obstacle hi ha les lletres de l'A a la F i s'han de fer correlativament, i qui ho fa més ràpid doncs és el vencedor de la prova d'avui. Cada pilota tombada són 5 segons de penalització. Es tracta d'una disciplina hípica bastant desconeguda, però que cada vegada s'està posicionant més a Catalunya. En aquest sentit, el grup d'enganxers de les comarques de Girona reivindiquen l'establiment d'aquest esport a Catalunya i s'ofereixen a ensenyar a tot aquell que li interessi aquesta pràctica. La competició ha comptat amb una vintena de participants que han vingut de diversos punts de Catalunya.